Hola, soc l'Anna Tarrés, assessora financera, i avui et volia explicar per què els diners són també el teu mirall. T'has fixat que, segons com gastes els diners, et pots sentir millor o pitjor amb tu mateix? Avui veurem com els teus diners són un mirall i com reflecteixen el que realment valores i com et sents. Pensa en dues situacions. Per exemple, et gastes 20 euros en un llibre per estudiar, en material per fer esport, compartir amb els amics. Què sents? Probablement sentis orgull i motivació. És un sentiment que perdura en el temps. O un altre exemple. Et gastes 20 euros en una aplicació o amb roba que no necessites, només perquè estàs avorrit o per seguir la corrent dels altres. Potser en aquell moment et fa sentir bé, però després et dura. O potser et ve un buit, una culpa. Quina és la diferència? La diferència és que en el primer cas els teus diners estan alineats amb tu, amb els teus valors i et fan sentir bé. Ara, si et sembla, fem un exercici pràctic. Mira, agafa el mòbil o una llibreta i paper i escriu 3 de les teves darreres compres. Al costat de cada una, respon sincerament. Aquesta compra et va ajudar a créixer? Si és així, posa un signe positiu. O et va fer sentir malament amb tu mateix? Ja ho saps, els diners són una eina, però som nosaltres els que tenim la capacitat de decidir com els gastem. Així que a partir d'ara, cada vegada que gastis diners, atura't i pregunta't: això et farà sentir més fort o bé et debilita? Tria conscientment.